Jo justament estava entrenant, estava al llit elàstic practicant un salt per l'aigua, perquè el llit elàstic és una que utilitzem molt als saltadors, i va haver-hi un petit descontrol en l'aire i vaig acabar perdent-me i vaig caure de cap. Vaig caure de cap d'uns 3-4 metres i doncs com va haver-hi em vaig trencar la columna. L'atleta Ferran Esteban va ser el doble de salts de la sèrie Polseres Vermelles. Tristament, ara ell també està vivint un moment molt difícil. Va quedar tetraplègic practicant salts en el llit elàstic. Té molt poca mobilitat. Però ara està a punt de fer un gran salt en la seva vida. Avui assistirem al primer dia en què intenta fer anar un ordinador només amb impulsos cerebrals. Arribarà un dia que les màquines seran una extensió del nostre cos i els ordinadors faran cas del pensament. A Catalunya som punters en aquest camp. L'Institut Guttmann col·labora en el projecte Brainable, que encara està en fase de recerca. Aquí vinc a veure en Ferran, que té 18 anys i fa 2 mesos que hi està ingressat. Era un dels 10 millors saltadors de trampolí júnior d'Europa. Amb 5 anys ja feia salts mortals al llit elàstic. Fa 2 mesos va tenir un accident molt greu en un entrenament fora de l'aigua quan intentava fer una pirueta. No, el primer record és girar el cap i donar-me compte que jo no movia res. Jo, com no em vaig desmaiar en la caiguda, va ser caure i desplomar-me. Però no sé per què, gent sí que m'ha dit que quasi tothom es va desmaiar en el seu accident o en el seu cop i jo em vaig quedar despert. El meu cap no se'n va anar i jo recordo un dolor molt fort al coll i que jo no podia moure res més del cos. No podia ni moure, com ara sí que puc moure els braços, doncs no podia ni moure ni els braços. I com has aconseguit poder moure els braços en 2 mesos després de l'accident? Doncs verdaderament ha sigut una part molt difícil perquè jo estava a la UCI el primer mes i la veritat és que no veia que no movia res i clar, era una mica de por de veure que no mous, però amb insistència i veure que quan ja vaig començar el gimnàs va ser donar tot l'esforç possible que si em deien que braços sí que tenia, perquè jo els notava, no podia moure's, però els notava, significava que els tenia. Ara m'alegro d'haver donat tot aquell esforç en aquell moment, perquè ara ja puc moure els braços amb total llibertat i això em permet tindre certa autonomia, certa distracció, perquè l'ordinador ja el puc utilitzar jo sol i no haver de dependre i d'haver-li de demanar tot encara a ma mare, que pobra que té que fer moltes coses ja que en l'estat que estic, però poder utilitzar l'ordinador et treu moltes hores d'avorriment o de no saber què fer, sobretot ara que els meus amics estan estudiant i no poden vindre totes les hores, que m'agradaria que poguessin estar, però poder estar a l'ordinador i fer coses que abans podia fer m'ajuda molt a poder passar hores i tens més ànims quan està passant el temps amb més rapidesa que no estar avorrit passant les hores. Avui acompanyo en Ferran en la seva primera sessió del Brainable, el sistema informàtic que llegeix les ones cerebrals. Per ell és un gran avenç perquè podrà xatejar amb els seus amics i tornar a jugar amb videojocs. La fisioterapeuta li ensenya a encendre el llum i tornar-lo a apagar només amb el pensament. I és una passada perquè ho fa la primera. Què et sembla si ens anem a connectar amb la webcam, com si volguéssim parlar amb l'exterior? Intentarem fixar-nos en cadascuna de les icones de moviment. Llavors la webcam es mourà en la direcció que tu li demanis. D'acord? És habitual que en nois joves el nivell de concentració sigui més alt, probablement perquè estan més habituats a interaccionar amb les noves tecnologies. I com creieu que pot arribar a millorar la vida de persones com el Ferran? Clar, per persones com el Ferran, de fet abans ja ens ha comentat que li encantaven els videojocs abans i que ara mateix és molt difícil. Llavors l'opció seria més encarada a oferir-li una alternativa d'oci digital que ara no té o que li és molt complicada. Però a més, a persones amb grans discapacitats li pots oferir l'opció de comunicar-se amb persones de l'exterior des del seu propi domicili i afavorir aquesta interacció social que està molt limitada. És la primera vegada que ho fas servir i estic al·lucinada, perquè jo ho he provat també i no és fàcil.
Com t'has sentit? Com trobes el programa? És fàcil? Sí, la veritat és que sí, no m'ha costat trobar la concentració i que em diuen a l'on de la llum, doncs no sé, he estat mirant i no he vist complicat posar-hi... No m'ha posat pegues al programa. Com creus que et pot arribar a ser útil per la teva vida diària? Ho veig molt pràctic, sobretot inclús per mi, que malgrat ho puc fer-ho, una persona que no pugui fer-ho, en un moment donat diu apagar la llum, obrir la tele que la necessita o qualsevol cosa, ho veig molt pràctic. Com a bon esportista, en Ferran té un gran esperit de lluita. Vol continuar fent esport i estudiar enginyeria química. I a més, li agradaria col·laborar amb els investigadors de Brainable perquè veu que li poden fer la vida més fàcil.